Més Gandia ens presentarem les passades eleccions del mes de maig per treballar per la nostra ciutat, per treballar per les persones, per treballar pel seu benestar, des de l'honestedat, la transparència i les bones formes, i ho estem fent. Ens presentarem per acabar amb el deute i sanejar les arques municipals i, com a principi fonamental, jo crec, per treballar dignament per una gestió pública en condicions. I ho farem per pagar els proveïdors d'esta ciutat, per les xicotetes, les mitjanes i les grans empreses que han prestat els seus serveis i que continuen prestant-los i que tenen dret a cobrar. I ho estem fent. Per acabar amb les actituds d'amiguisme i enxufisme en les que es trobava immers el nostre Ajuntament i treballar per una contractació de personal neta, honesta i pública. I ho estem fent. I per tancar, un dels mecanismes més foscos de gestió pública, un dels mecanismes de generació de més deute municipal, que era l'empresa pública. I ho hem fet. Avui Gandia és una ciutat més integradora, més diversa, més social, més honesta i molt més transparent. Avui Gandia és una ciutat millor gràcies a la gent que confiareu en este projecte de Més Gandia. Gràcies a tu.